Hola amics, benvinguts a Happy Learning. Avui anem a conèixer els animals vertebrats. Com tots sabeu, els animals es poden classificar de diverses maneres, depenent de les característiques en què ens fixem. Avui anem a classificar-los tenint en compte l'estructura interna del seu cos. Segons aquesta característica, els classifiquem en animals vertebrats, que són els que tenen esquelet intern, és a dir, ossos, i els animals invertebrats, com aquest cuc, que no té esquelet, no té ossos. Tots els animals vertebrats tenen esquelet intern format per ossos. Els ossos són molt durs i donen forma al cos. El sostenen, el mantenen dret, recte. La columna vertebral està formada per una sèrie de peces articulades, anomenades vèrtebres, que permeten determinats moviments i certa flexibilitat. Els animals vertebrats tenen el cos dividit en cap, tronc i extremitats. Sí, cap, tronc i extremitats. Alguns són aquàtics, com aquests peixos. Altres són terrestres, com aquest ós. I es desplacen de moltes maneres. Caminant, saltant, reptant, escalant i, quan l'ocasió ho requereix, corrent. Encara que de vegades no prou. També hi ha animals vertebrats que es desplacen volant, com els ocells o els ratpenats. O, per exemple, aquestes àguiles, que per desgràcia de la guineu són molt més ràpides que ella. Els animals vertebrats es classifiquen en 5 grans grups: peixos, rèptils, amfibis, aus i mamífers, com aquest gran mico udolador. Ara anem a recordar el més important que hem de conèixer dels animals vertebrats. Els animals vertebrats es poden classificar en 5 grans grups: peixos, rèptils, amfibis, aus i mamífers. Els animals vertebrats tenen esquelet intern format per ossos. El cos d'aquesta classe d'animals es divideix en cap, tronc i extremitats. Es desplacen de moltes maneres: caminant, saltant, reptant, volant, escalant i, quan es necessita, fins i tot corrent. Ens veiem en el pròxim vídeo i no oblideu subscriure-us a Happy Learning TV. Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning. Els mamífers. La diversitat dels mamífers és sorprenent. Poden ser tan grans com aquestes enormes balenes o tan petits com aquest simpàtic ratolí equilibrista. També poden ser escandalosos com aquest mico cridaner o silenciosos com aquest eriçó de terra amb les seves punxegudes pues. Tot i aquesta enorme diversitat, tots els mamífers tenen una sèrie de característiques comunes que heu de conèixer per saber reconèixer-los i diferenciar-los. Tots els mamífers són vivípars. Neixen del ventre de les seves mares. En les seves primeres etapes de vida s'alimenten de llet que aconsegueixen a través de les mames de les seves mares. Per això es diuen mamífers, perquè mamen. La veritat és que quan són cadells són preciosos, no us sembla? Els mamífers es reprodueixen per fecundació interna, mitjançant la unió d'un espermatozoide i un òvul a l'interior de la femella.
Com podeu apreciar en aquestes imatges, a la boca tenen dents i llavis. I gràcies a ells poden menjar i mamar. La majoria tenen el cos recobert de pèl i tots els mamífers respiren per pulmons, encara que visquin al mar. Mireu aquests dofins com surten a la superfície per poder respirar. La temperatura del cos dels mamífers no depèn de si fa fred o calor. És una temperatura interna, seva, pròpia. Gairebé tots els mamífers són terrestres, com aquests camells o aquest jaguar. Alguns són aquàtics, també anomenats marins, com aquests dofins o aquestes foques. I també hi ha un mamífer volador, el ratpenat. És l'únic mamífer que vola. Els mamífers tenen 4 extremitats, però varien en les seves formes segons el medi en què visquin. Els terrestres tenen potes, amb elles caminen. Corren quan ho necessiten, salten i a vegades fins i tot escalen. Els marins tenen aletes i gràcies a elles poden nedar a gran velocitat. I els voladors tenen ales per poder volar pel cel. Sabeu quin és el mamífer més meravellós que habita a la Terra? L'ésser humà. Nosaltres, les persones, també som mamífers. L'alimentació dels mamífers. Segons la manera d'alimentar-se, els mamífers es poden classificar en diversos grups. Els herbívors s'alimenten de vegetals i les seves dents estan especialment preparades per poder triturar-los. Els cavalls, les ovelles i les llames són mamífers herbívors. Hi ha alguns herbívors molt especials. Són els remugants. Aquests animals, en menjar, s'empassen els vegetals gairebé sense mastegar-los. Una part es digereix, però una altra s'emmagatzema a l'estómac i quan volen la retornen a la boca per digerir-la. Les vaques, les girafes i les cabres són remugants. Els carnívors, com el seu nom indica, s'alimenten de carn. Les seves dents són grans i afilades per poder caçar i estripar la carn. Els carnívors que s'alimenten d'insectes i d'altres invertebrats es diuen insectívors, com aquests ossos formiguers. Els mamífers omnívors s'alimenten de carn i vegetals. Els ossos, els micos i els éssers humans som omnívors. Podem menjar-nos una gustosa hamburguesa amb el seu enciam i el seu tomàquet. Repassem. Els mamífers són vivípars. En les seves primeres etapes de vida s'alimenten de llet, que aconsegueixen a través de les mames de les seves mares. Tenen llavis i respiren pels pulmons. La seva temperatura corporal no depèn del medi en el que estiguin i que, depenent del seu aliment, poden ser herbívors, carnívors o omnívors. Fàcil, no? Adéu, amics, i no oblideu subscriure-us a Happy Learning! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.